La Asociación de Vecinos, la Plataforma de Niza y la Plataforma de la Henkel hemos convocado una manifestación para apoyar un turismo sostenible, no a los pisos turísticos masivos, no al turismo masivo. Estamos porque Mercadona no se monte en el Cine Niza sea para el barrio y montemos un Ateneo. Estamos en contra también de los especuladores que quieren montar un macrohotel de 400 plazas en la Henkel. Aquest nou model ha de dir més qualitat i menys quantitat, de créixer amb més valor afegit, respectuós amb els barris i la seva gent, respectuós amb la mobilitat i el medi ambient, basat en projectes cooperatius i no especulatius, i amb salariés i condicions dignes de treball. Els barris de la ciutat units hem de forçar a implantar aquest model. Gràcies. Molt content de veure tanta gent mobilitzada. Comencem a fer polítiques pels veïns, defensant nous equipaments públics i sobretot habitatge social perquè els veïns ens podem quedar als nostres barris. Bàsicament estem defensant un turisme sostenible que permeti la vida normalitzada dels veïns d'aquí del barri de la Sagrada Família i del Camp d'en Grassot. El tema del Niza i tots els usos que dins de la plataforma veïnal s'han estat definint que necessita el barri, sí, de trobar aquests espais per poder desenvolupar aquestes activitats que el barri necessita. Queremos también la tranquilidad, queremos también unos barrios sostenibles, queremos también un comercio de proximidad, queremos también salarios dignos si se crean puestos de trabajo. Si en lugar de crear un macrohotel aquí se crease unas oficinas, se crearían tantos o más puestos de trabajo como los que prometen para ese hotel. En ese hotel van a haber 4 camareras cobrando sueldos de miseria, sueldos de esclavitud. A eso le dicen crear trabajo. No, señores, el trabajo no es ese que ha favorecido la reforma laboral. Es otro tipo de trabajo el que nosotros queremos. Gracias.